l'inizio al Botla, ninguno dio nada a Zaida. Todo me insultaba porque era un rojo. Y a mamá también. Y resulta que mi familia no va a migrar para la miseria catalana, va a migrar para la revolución franquista. Y era mi alumna que, dentro de eso, que me sembla yo, y aquel mito de una migración para la miseria y pobreza también es mentida. Cal reivindicar aquestes raons, y aquestes raons que podían ser sociales, políticas, que también forman parte y que yo pienso que han enriquecido, como otras migraciones, lo que son las lluites obreres, socials i culturals d'aquest país. Molt, és que l'altre dia estava parlant just amb la meva germana, nosaltres també som filles d'immigrants andalusos, jo dic Rocío, per ser tan molta gent a vegades li sorprèn, doncs, tu Rocío parles molt bé el català, encara, encara. I just fa molt poc que parlava amb la meva germana d'això. El meu avi, en aquest cas, per part de pare, també va ser un represaliat, era, en aquell moment era socialista, el van, bueno, òbviament, el van dur el perdedor i el van afusellar i el van... I un dia parlàvem d'això perquè hem estat movent, bueno, vam estar movent els papers de la declaració de reparació i amb això remous molt la història i de cop i volta tens dades del teu avi que no té ningú, no? Perquè només les tenia l'Estat, no? Coses de presons, coses de l'amic, coses, bueno, coses flipants, no? Que això és la meva història. I estàvem parlant d'això i dèiem, hòstia, si això no hagués passat, si la guerra, si no hagués guanyat, qui va guanyar, si tal, nosaltres dues, en lloc de ser les filles d'un botanero, seríem les netes d'un polític. Hòstia, no? Que fuerte, no? Que fuerte el canvi que això hagués suposat per nosaltres socialment, des de petites, no? O sigui, però molt. I sí que vam pensar, uau, i se'ns va canviar bastant la perspectiva de qui érem. I res, això, ara m'ha ressonat molt per si ho volia comentar. I sí que penso que no era només una qüestió de fam, que hi havia moltes coses, que la fam no ve perquè sí, el planeta hi ha menjar per tothom. Però bueno, això. Gràcies. Que se n'està quedant gent a fora i volíem dir que aquí davant encara queda una mica d'espai. Si per aquí, per aquest passiu lateral, podeu obrir-vos una mica perquè passi la gent, i així la gent que s'està quedant a la porta pot passar. Jo no sóc ni del Baix Llobregat, ni de Nou Barris, ni de tots aquests entorns on ser xarnego ja és una mica, no? Però jo sóc d'un poblet de 3.000 habitants, no? Això també és maco. Això també és maco d'haver tingut aquesta identitat, haver crescut en un lloc on érem autèntica minoria. Tots els meus pares em van protegir, que vulguis que no, és un nom, doncs mira, que hi ha no? I et dona una identitat una mica diferent. I res, podríem explicar moltes coses com tots, però
sí que jo quan tenia 13 anys o en aquests moments on intentes així com els primers moments de definir-te, vaig ser la més indepe del poble, lògicament, no? Jo era quan encara hi havia Terra Lliure, MDT, tot això, que si hagués pogut, jo, si hagués viscut a Barcelona, segurament que hagués fotut bombes, no? Perquè, clar, necessitava molt això. I hi ha com una tonteria també, em va venir la primera vegada la regla un 11 de setembre. Un cable, perquè quan jo vaig començar a remenar aquestes coses i tal, jo estava convençuda que era una qüestió generacional i que llavors eren vivències que teníem fins a una edat, diguem. I llavors que va començar a aparèixer gent, jo abans ho comentava, no? Estàs donant la sortida de l'armari, com ara quan ens trobem aquí, i clar, vaig veient la gent que conec i de sobte és com, ah, aquesta també. Quan et trobes algú amb un bar d'ambient i és com, anda, se m'havies que apagar el radar. Doncs el radar ja m'he d'anar com al final, no? I això és el que doncs això, quan van començar a aparèixer gent, no? I va començar a aparèixer gent que jo mai no li pregunto l'edat a la gent, però de sobte era com, no sé, preguntat de quants anys tens? I em diuen 25, 26, 27... És a dir, que hi ha experiències, quan parlem de memòria històrica, també parlem de la memòria del present, no? I què està passant, què ens està passant avui, com estem vivint avui dia, i quines són les experiències d'aquesta gent que sou molt més joves, i si us ve de gust, explica alguna cosa. Bueno, Brigitte, jo no soc tan jove. Hola! Bueno, jo, a veure, vull explicar una mica que a la meva història de vida, jo és com que estic, la meva mare és catalana, que no tinc res de gustat, i el meu pare andalús, no? El pare andalús. I jo em sento catalana, xarnega i una mica andalusa, no? I el tema aquest de xarnego, jo al principi, sobretot en aquesta edat, no? Adolescent de 13, 14 anys, era una cosa que la vaig viure relativament malament, no? Perquè no m'identificava absolutament com a catalana de pura tepa, no? Sentia que no sabia identificar-ho, però sí que amb el temps, no? Identifiques una sèrie de sensacions que no saps molt bé qui és, però com si fossis una mica diferent, no? No saps molt bé, i fins i tot et podies arribar a vergonyir d'alguna sèrie de rituals que es podien fer a casa meva, no? Sobretot, no sé, doncs, la noche buena i coses que se sentaven, no? Com la prendeta, jo diré, nosaltres no ho fem, això. No, nosaltres no fem, nosaltres, jo, tio, no l'he fet fins que he tingut el meu fill, i jo deia, bueno, pues serà que, bueno, que jo soc algo diferent, que jo no ho sé molt bé, val? Perquè, clar, tot això ho celebrava més com amb la família del meu pare, no? Després, no, amb la mare feia altres coses, era com raro, era com tenia dos dicotomies, dos serveis una mica estrany, però bueno, jo anava fent, no? I és curiós perquè més endavant, el terme aquest xarnego, o xarnega, el vaig sentir com un insult, però amb els anys, clar, després un treball personal important, cada vegada vaig sentir que això podia ser un enriquiment per mi. Al contrari de ser una identitat, d'anar-la apartant, anar-la enriquint i dir, bueno, doncs sí, soc xarnega i què, no? Això vol dir que potser tinc algun plus, no? Vull dir que una mica posar sobre la taula també això, no? De que realment com ens hem sentit, no? O treballar també des de l'empoderament, no? I les sensacions. Abans de passar-li als joves, parlo jo que tinc 62. Però que sóc el Baix Llobregat. Sí, que em sento. Jo no vaig néixer aquí, o sigui, no sóc filla de, sinó que sóc nascuda a Galícia i vaig venir amb 5 anys. Que fins i tot ara, en l'exposició, hi ha algú que m'ha dit, però venint amb 5 anys, com és que ho vas passar malament? Perquè jo sempre ho explico, vaig passar realment